crisi ha arribat al govern? En efecte, crisi. Gutiérrez, la nostra corresponsal de moments xungos de veres, s'ha desplaçat al consolat demà per informar-nos sobre els últims canvis. Bon vespre. Després de l'altabaix que ha sacsejat el govern, hi ha més tensió que el bateig d'un gremlin. Sembla que el govern prescindirà de les conselleries d'Esports i Joventuts. També caurà la conselleria de Medi Ambient. Lola, la dona de FNA, també caurà del govern, de l'edifici del govern. I sembla que Lola serà la nova presidenta de les Balears. 2 quilos de peres, 3 de plàtans... Qui cony m'ha passat la llista de la compra? Moltes gràcies, crisi. Seguirem desinformant. Per sort, no són tot males notícies. Després de guanyar el Villarreal, el Mallorca torna a ocupar posicions de Lliga Campions. Què dius? Mallorca, Mallorca, Mallorca... Què passa? No estàs contenta? Ah! No me'n recordava que tu ets balearica! Hauries d'estar contenta, teniu el camp de futbol més gran del món, sobretot per omplir-lo. Tens raó, però almenys no estem arruïnats. Com que arruïnats? Idò sí, el president del Real Mallorca té ara 3 mesos per negociar abans de donar el club en concurs de creditors. Per sort, Joan Banano, 8è entrenador i coordinador general d'insults dels àrbitres, té una solució definitiva. La culpa es de los periodistas, que son 50 millones de euros. Nosotros vendemos a nuestro mejor jugador y ya está. Cristiano Ronaldo. Buenas noches, gente de Mallorca. Ese es mi chaval. 60 millones de euros. Precio de amigo. Pero, señor Banano, este jugador no es Cristiano Ronaldo. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Cristiano, da unos toques de balón para que se enteren estos periodistas. Primero bicicleta. Ahí está. Coño, vaya hostión. Bueno, 50 millones, último precio. Banano, qué dolor. Menorca vol declarar-se illa lliure de plàstics. Me sembla molt bé. Sí, com mana el Vaticà. Ara, a fer-ho a Pou! Sí, senyor! Bé o no, ja poden construir més escoletes perquè ses que hi ha no donen abast. Lliure de bosses de plàstic! Porc! I de concreta, Joana. Concreta. Dona, a tu el món. La policia ha posat en marxa les mesures que ha cregut convenients. Bon dia. Som a un lloc molt perillós, la de traficants de plàstic. Bon dia. Unitat d'antiplàstic! Té dret a guardar silenci, té dret a un advocat i teniu dret a tot això que diuen. Què és això? Una dona potencialment perillosa. Dus termòmetre de silicona. Bon dia, gent. Bon dia, Déu contra el cotxe! Un allargador de penis. 70% de plàstic. No es moguin, perquè l'actualitat política a les Balears està més entreteguda que en faleta en un bufet lliure. Seguirem pendents de les novetats.